Son pilotes inflables gegants y a dins hi ha jugadors de l'equip infantil A del Club de Futbol Llerona. El futbol bombolla és només una de les activitats que aquest equip ha fet en l'entrenament especial d'aquest dijous. Una activitat lúdica que té molta relació amb el futbol i que fan com a entrenament excepcional per cohesionar l'equip. Potser hi ha entrenadors que no ho valoren tant, però jo crec que si tu treballes amb un grup humà que és benvingut, treballes amb molta més motivació i tens moltes ganes de jugar, de venir a entrenar, de competir. I sempre, indirectament, el futbol, els resultats acompanyen. Si acompanyen els resultats, l'equip també està molt més motivat. El treball de cohesió és important per aquest equip, format per nens de 13 i 14 anys, ja que la majoria d'ells no havien jugat mai junts fins aquesta temporada. 9 dels jugadors s'han integrat a l'equip aquest any, però entre ells hi ha molt bona avinença. Bueno, pues, principalment ha estat molt divertit lo de les boles, tot i que passava una mica, i bueno, costava una mica aixecar-se, ja que les cames et quedaven com agafades i no podies pues, córrer gaire i tot això. Per divertir-nos i, no sé, també per fer alguna cosa diferent a lo normal. Sí, és una experiència nova perquè mai ho havia provat i segur que tots els meus companys tampoc, i sí, ha estat xulo. A més del futbol bombolla, entre les activitats de coaching que ha fet aquest equip, hi ha un joc de billar amb els peus o un futbolí humà, on la coordinació entre els jugadors és indispensable.